Acaronen dolçament la pell del mar, aquells vaixells que portem a l'ànima. Per la nit fan gesta, estenent les xarxes per recollir els somnis que li ofereix la lluna. Els somriures són vent que fan inflar les veles i dirigeixen les naus allà on esclata l'alba. I dalt la còfia del pal major, una figura en la mà per visera, albira futurs mentre arenga els seus homes. Tots els horitzons, tots, són possibles.